La meva vocació per la història va néixer d'adolescent. En 15-16 anys anava a l'arxiu municipal, que m'obria molt amablement Ramon Sánchez, l'arxiver, o també a l'arxiu de la parròquia de l'Assumpció. El plantejament inicial era un poc romàntic, veure documents antics, veure què ens contaven. També vaig tindre la sort de poder desenvolupar els primers treballs, els primers projectes professionals en el meu poble, en Torrent. El primer encàrrec de certa importància que vaig tindre va ser la realització d'un estudi d'investigació sobre la història de la parròquia de l'Assumpció. Aquest estudi es va publicar en un llibre l'any 1994. Una aportació d'aquest llibre al patrimoni de Torrent va ser la localització de la Mareu del Pòpol, una talla del segle XIV que es donava per desapareguda en la Guerra Civil. Va ser localitzada al Museu de la Catedral de València i gràcies a les gestions de la parròquia va tornar a Torrent. L'altre encàrrec em va vindre de la mà de la Fundació Horta Sud, que va consistir en la creació del que avui és el Museu Comarcal de l'Horta Sud, Josep Ferrís Marc. Em permeté treballar en un dels camps que més m'agradaven, l'etnologia, la cultura popular. Fins l'any 2013 vaig compaginar aquestes dues ocupacions, la docència universitària i el treball de direcció del Museu de l'Horta Sud. Vaig concursar a una plaça de professor ajudant doctor que requeria dedicació exclusiva, per la qual cosa vaig haver de renunciar al treball en el Museu de l'Horta Sud. Aquest període conclogué l'any 2018, quan vaig obtenir una plaça de professor titular. També coincidí amb el nomenament com a conservador de Patrimoni Cultural de la Universitat de València. Aquest treball consisteix en gestionar el ric patrimoni que té aquesta universitat, que ja té més de 5 segles d'història. Ara, en aquest moment, estem duent un projecte de digitalització de les diverses col·leccions de la universitat per tal de mostrar-les al públic. M'agrada treballar, aportar coses a Torrent. Ara, en concret, hem estat treballant en el projecte de l'exposició de Genaro Palau. Vaig estar col·laborant en l'exposició i també en el seu catàleg. Estic molt agraït per haver rebut aquest premi, més de l'Ajuntament com a institució que representa a tots els torrentins i torrentines. Considero un reconeixement del meu poble, aquest poble que m'ha acompanyat des de xicotet i amb el qual me sent sentimentalment molt vinculat.